passa, braves? Això està molt en directe, molt en directe, molt en directe. Amb el portàtil aquí, donar-li el play a la cançoneta, que jo crec que ja esteu cansats d'aquesta cançó. I el meu amiguet tècnic de música i això ja està preparant per després de l'especial 100, està preparant ja les noves cançonetes que sortiran allí tot boniquetes. Ho sento per la cadira que fa una miqueta de soroll, li falta una miqueta d'oli, però no passa res. Yeah! Bueno, vull fer aquest vídeo, faig aquest vídeo per a vosaltres, per dir-vos que estic molt content i us vull donar les gràcies pels 100 subscriptors que ja els tinc. En sols 3 setmanes i pico, 100 subscriptors per mi és moltíssim, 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 per això estic supercontent. Llavors, a l'especial 100, que vull fer un especial 100, que el penjarem entre... d'aquí 2 o 3 dies ja estarà penjat. Què passa? Que jo tinc una cosa, que és un palo selfie, que és aquesta cosa tan bonica, vale? Dels xinos, i no d'aquí, sinó dels xinos de Romania, que això és una puta merda, i que hem comprat coses noves. Hem comprat un estabilitzador d'imatge, no sé què, peus, llum, una història que ens hem deixat un pastissal per a vosaltres, perquè es vegi molt millor. I què us volia dir? Que a partir de ja, vull dir ja no, bueno sí, a partir de ja sortiran uns vídeos molt millors i a lo millor no els penjaré cada setmana, però penjarem cada 2 setmanes, però estaran ben fets. No com ara, fins ara hem fet 4 proves, hem mirat a veure com queden, el que s'ha de fer, el que no s'ha de fer, el que es pot dir, el que no es pot dir, com s'ha de gravar i tot això, perquè no tinc gens d'experiència en gravar vídeos pel YouTube, i no res. Us vull donar les gràcies per subscriure-se, als 100 subscriptors, vull donar les gràcies també, està clar, a la gent que em mira, perquè no n'hi ha poca, i no res, us vull dir que a partir de la setmana que ve hi haurà vídeos nous, vídeos que espero que us faci gràcia, espero que se'ls mireu amb ganes i que tingueu ganes de veure el pròxim. Sobretot, doneu-li like, subscriviu-se si no esteu subscrits al canal i toqueu a la campanera aquí perquè us envio un missatge, una notificació quan jo he penjat algun vídeo. No res, ens veurem amb el vídeo d'Aitona, que per cert, avui estic treballant aquí, estic editant el vídeo d'Aitona, que realment el vídeo d'Aitona no ha sigut no és un vídeo com tots els que he penjat, sinó són 4 tomes petites. Però més que res hem anat a Aitona, bueno, jo he anat a Aitona per gravar o l'intro o el final dels vídeos, vale? Que ja els veureu també, que tinc unes ganes ja de que surti tot el que vull que surti, i no res, estigueu atents pel canal Braps, perquè això promet moltíssim. Vinga, Braps, de nit al cor us saludo i... Adiós!